Voldria agrair la presència avui aquí del Lluís Domingo, president de la Federació Catalana d'Espeleologia, d'en Josep Campmany, membre del Centre d'Estudis de Gavà, i d'en Josep Fontana, president del Centre Excursionista Roca Negra, així com a totes les persones que esteu seguint l'acte des de casa. Castelldefels és una ciutat assentada al delta del Llobregat, a cavall de la Mediterrània i del massís del Garraf. És també per la seva ubicació una de les portes d'accés a la capital del país. Precisament per això, Castelldefels, però també en major o menor mesura la resta de les ciutats del Delta, està molt subjecte a les oportunitats i a les servituds que li imposa Barcelona. Això significa que en un moment en el qual l'única prioritat política era el creixement econòmic i el desenvolupisme, no es van tenir presents els necessaris equilibris mediambientals. Es va construir i planificar obviant l'entorn i d'esquenes al territori, ignorant que per les seves característiques de sistema deltaic la seva preservació era fràgil. Així, per exemple, Castelldefels està fracturada per 3 ferides urbanístiques que són també socials: la C31, la C32 i la via fèrria. Però si ens allunyem de la concepció dominant de la Castelldefels illa i la repensem en un marc més ampli de territori, podrem entendre millor com ens afecta aquesta servitud cap a la Barcelona capital. En primer lloc, el plantejament pujolià de la Catalunya logística va impulsar l'ampliació del port de Barcelona. Una de les seves conseqüències va ser la desviació de la desembocadura del Llobregat i, amb ella, la reducció de sediments que el riu aportava a les platges submetropolitanes, que ara estan amenaçades. No tot és culpa sempre del canvi climàtic. A recordar que sense aquest continu de sediments al llarg dels segles, la línia de costa a la nostra ciutat estaria situada a l'alçada de la via fèrria i els barris de Can Bou, Gran Via Mar, Pineda, Lluminetes o Baixador, entre d'altres, serien o bé mar o bé zones de maresmes. En segon lloc, la concepció sociovergent de la Catalunya postindustrial com a economia de serveis i orientada al turisme requeria d'una gran infraestructura aeroportuària. El creixement de l'aeroport del Prat s'ha anat fent a esquenes del territori i, de fet, contra el territori, pensat al servei d'un determinat model de desenvolupament econòmic. Aquí podem posar, per exemple, Eurovegas, o més recent i local, la proposta de construcció d'una piscina d'onades 7 vegades més gran que una piscina olímpica i ubicada entre el canal i el parc agrari. Tots dos projectes han estat aturats i ja no estan damunt de la taula, però formen part d'aquesta concepció exclusivament economicista i curtplacista d'entendre el territori. En tercer lloc, derivat de l'anterior, la creixent pressió que el turisme exerceix sobre Barcelona des del 92 ha provocat un fort impacte en les necessitats d'habitatge accessible a les ciutats de la seva perifèria. Els nostres barris de Muntanyeta, Can Vinader o Canyars en són exemples primerencs. El Pla de Ponent, a Gavà, en seria un altre exemple més recent. No deixa de ser un exercici de cinisme que algunes de les alcaldies que des de 1978 més han contribuït a aquesta concepció utilitarista del territori ara reclamin mesures pal·liatives a la Generalitat. Podem recordar aquí, per exemple, el cas del Vilamarina i el paper de l'alcalde de Viladecans oferint terrenys per l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport del Prat. I en quart lloc, la manca de cultura de reciclatge i la interpretació del sistema deltaic i del massís de Garraf com a pati del darrere, com un espai on portar-hi coses considerades necessàries però desagradables i que cal amagar, va comportar l'obertura de l'abocador del Garraf, probablement en el darrer lloc on s'hauria d'haver portat, degut a les pròpies característiques físiques de l'entorn. Una pèssima decisió que, si bé podem situar en el tardofranquisme, la veritat és que els partits del règim del 78, iniciativa inclosa, no van fer res per corregir. I si bé aquesta aproximació a l'estat del territori podríem pensar que tot està perdut i que no hi ha res a fer, la veritat és que tampoc és així. És cert que alguns dels problemes assenyalats no tenen cap solució fàcil i encara menys en el curt termini, però sí que hi ha altres elements que cal posar en valor.
Contem amb un parc agrari que ens ofereix cultius de proximitat i que és font de riquesa i de diversitat biològica. A la platja s'ha recuperat el sistema dunar i s'han fet esforços importants per revertir el model Magaluf que volia imposar el PP, prioritzant-la com un espai de trobada lúdic, veïnal, esportiu i natural. El nou PDU metropolità, encara en desenvolupament, i que ha de substituir el Pla General Metropolità del 1976, ja incorpora una nova mirada del territori més equilibrada. La sensibilització contra el canvi climàtic contribueix a la mobilització ciutadana i a les administracions locals a fer una reflexió a llarg termini. I finalment, la proposta d'Esquerra de recuperar la Conselleria de Medi Ambient en aquesta propera legislatura és també un motiu d'esperança, ja que ha de permetre donar entitat pròpia a les polítiques de transició ecològica i de lluita contra les emergències climàtiques. En conclusió, a Castelldefels, en un context en el què tot ja està pràcticament urbanitzat, amb càrregues o drets adquirits, i per tant és de difícil reversió, el que ens correspon als que rebem aquestes herències enverinades és proposar i treballar per repensar la ciutat, en tots els seus aspectes, per tal que la seva relació amb el territori sigui realment sostenible, permeti un reequilibri en clau mediambiental i, en definitiva, per fer-la més humana. Gràcies. Un dels majors errors que es va cometre a l'època Porcel·les va ser precisament decidir posar l'abocador metropolità al Garraf. I això ha causat un gran perjudici a tot el patrimoni natural. L'any 1962 es va decidir instal·lar-lo. I tot i això, molta gent, molts especialistes, la gent d'espeleologia, es van fer informes alertant del perill que significava aquest abocador, perquè estava enmig d'un massís càrstic, i un massís càrstic és com una esponja, amb tot de rius subterranis que desemboquen al mar, i que aquest abocador es podia contaminar. Tot i això, no van fer cas d'aquests informes, i els primers abocaments es van produir el 15 de febrer del 74. I això, malgrat les recomanacions dels tècnics, dels experts, no es va impermeabilitzar el sòl, i això va provocar que els lixiviats d'aquesta brossa contaminessin les aigües i que els gasos d'aquesta brossa omplissin avencs i abocadors i coves. L'abocador, a més, va fer desaparèixer i contaminar avencs i coves emblemàtiques, com el de les Terradelles, o una cova que li deien la cova dels diners, que està al mig de la Vall de Joan. I això va provocar accidents, en algun cas, mortals, com el que es va produir el 1979, en què l'esperòleg Xavier Claramunt va morir a causa d'una explosió de metà. I això està reflectit a la revista aquesta de la coordinadora dels grups ecologistes del Baix Llobregat, manifestant la indignació sobre aquest accident i demanant que s'investigués i que es fes una campanya d'informació per mobilitzar l'opinió. Però no es va fer ni una cosa ni l'altra. Com estem ara? Ja estic acabant pràcticament. Ara estem en un abocador que està segellat per la part de sobre, molt bé, però dins segueixen havent-hi les 80 tones de residus acumulades durant anys, alguns dels quals eren d'hospitals, per tant residus amb càrrega vírica, i residus d'hospitals amb càrrega radioactiva, que això és fruit d'una gestió absolutament opaca. Però tot això ara està, hi ha una combustió interna dins de l'abocador i aquests residus sotmesos amb aquesta pressió estan en unes temperatures tan altes que qualsevol dia ens podem trobar que això exploti. I això sí que seria un drama. I aquesta és l'herència que ens ha deixat un abocador que es va posar on no tocava, que ha estat explotat de forma irresponsable durant anys, de forma opaca, perquè a més sempre que es demanava investigar què s'hi llançava i tot això
era negatiu, hi havia aquella barrera que no et deixaven passar i sense cap control ambiental. I ara ens trobem amb el que tenim, que és perill. Ja està. Bona tarda a tothom. Us presentaré una mica el resum dels treballs realitzats per membres de la Federació i altres institucions científiques de l'ICME i de la Universitat d'Almeria, uns treballs que portem ja bastants anys fent seguiment. Volia començar recordant una mica que la primera vegada que es va fer espeleologia a tot l'estat espanyol, a Catalunya evidentment, va ser el 1897, que el mossèn Norbert Font i Saguer es va despenjar el pou de Can Sadurní. Per tant, ja portem més de 100 anys d'història i que la primera dona que tenim constància que va entrar en un avenc va ser la Providència Mitjana, que era veïna d'Olesa a Bonesvalls. Bé, als anys 50-60 esclata l'espeleologia i sobretot el 1953 es fa la primera immersió subaquàtica a la Falconera, al riu subterrani, que és el que normalment acostuma a avisar a tots els veïns que hi passa alguna cosa per les olors o els àcids sulfídrics que arriba. És el riu subterrani que canalitza l'aigua del massís, almenys la principal, n'hi ha moltes més, però quan hi ha algun problema els veïns és el que acostumen a sentir. I després hi havia un altre fet que canvia molt, que als anys 70 passem de fer espeleologia a mètodes una mica més rudimentaris com cordes, electrons, i passem a la corda que tots coneixem d'escalada, i progressem per corda. El 1982 es funda la federació i bé, jo diria que he posat un parell d'exemples en què a dia d'avui, perquè veieu que abans s'explorava el massís com si fossin expedicions que s'anaven a Àfrica, Àsia, a descobrir, i en canvi ara actualment és l'escola dels espeleòlegs de Catalunya, que pràcticament tothom comença a iniciar-se en la pràctica esportiva lúdica, que és els caps de setmana al Garraf. Vaja, massa ràpid, disculpeu. Bé, el 1972, com bé havies dit abans, l'Escola Catalana d'Espeleologia ja va començar a mobilitzar-se i a denunciar que l'abocador seria un problema. Sabem que no hi ha hagut mai trituració de les escombraries, i això és un problema de cara a la generació de lixiviats. Ja hi ha hagut incidents i tots són coneguts. Hi ha una escassíssima impermeabilització, que això és el que ha provocat els grans problemes, i que l'elecció va ser nefasta, i tots ho sabem. Llavors, aquests tres conceptes fan que el 26 d'abril del 74 s'inauguri l'abocador, però ens trobem que ja al cap d'uns mesos, al mes de desembre, ja es contaminen els pous del poble de Garraf. Es mor l'espeleòleg Xavier Claramó al 79 per culpa d'una acumulació de metà, i també diria que a finals del 74-75, principis del 75, es fa una expedició a la Falconera per prendre mostres, i el pH que estava sortint en aquells moments era de 2,5, era baixíssim, era molt àcid. Anirem ràpids, ubicar una mica la gent la zona on està el massís. Això jo crec que tots els veïns de Castelldefels saben perfectament, la gran majoria, però que tinguem la idea que és un altiplà, una mica d'altiplà, és unes muntanyes, és tot pla per sobre, i allà és on trobem les cavitats. Les cavitats típicament del massís de Garraf són boques estretes, podeu veure aquí l'espeleòleg que està entrant, i després són pous acampanats, és a dir, després es fan més grans, no es toquen les parets i es pot baixar, i tots més o menys tenen unes profunditats
entre 20-50 metres, encara que després podem tenir un esquerrà, l'avenc de l'esquerrà a Olesa o Bonesvalls, que arriba pràcticament a 300 metres de profunditat. Clar, els avencs són petits, són basant, com deien, boques petites, mal ventilats, les atmosferes són molt sensibles a la variació de l'atmosfera, reben també el que seria la part de marees i es nota, llavors durant el dia pot tenir variacions, es ventilen però molt a poc i perquè veieu aquí una mica d'exemple, doncs veuríeu que totes les cavitats que hem estat estudiant en els últims anys més profundament o que hem fet un seguiment, veureu que totes tenen formes acampanades, els pous són llargs i amb estretors a la part de dalt, aritzols també, el Carles Serique, que està per sobre de l'abocador, la Sivinota és un pou llarguíssim, és un 132, és un pou de 110 metres de profunditat. Bé, no s'apreciarà gaire, però és un patrimoni molt preciós que tenim, és un patrimoni que ens interessa preservar i que els espeleòlegs en gaudim quan baixem i que encoratjo a tots a provar-ho algun dia. Bé, què és el que ens trobàvem? Ja fa molts anys que teníem la incertesa de que el Garraf, que és un cas que està molt a prop del mar, pel canvi climàtic tingués una acumulació de CO2 en profunditat perquè no es podia renovar. Això passa molt a la zona centre d'Espanya, al canyón de Río Lobos, els companys de l'ICME fa temps que ho estan estudiant, i el que sí que ells detectaven és que hi havia acumulació de CO2, és a dir, es ventilaven malament, teníem 20,9% d'oxigen a la superfície, però a mesura que anàvem baixant hi havia més CO2 i menys oxigen. S'estratificava i això era degut bàsicament al fet que el canvi climàtic, com que els hiverns són menys freds, no hi ha diferència de temperatura i no es renova l'aire de la cavitat, no fa una inversió tèrmica. Això, que era una suposició que pot passar pel centre d'Espanya, ens preguntàvem si ens estava passant també a la zona del Garraf. Ja des del 2000 s'ha fet seguiment atmosfèric, però aquí tenim una situació completament diferent. Era evident que teníem l'abocador al costat, que havia d'afectar d'alguna manera, però volíem saber com ens afectava i què és el que estava passant. Aquí teniu l'abocador, les cavitats, el Carles Serique, la Sivinota, aritzols o arítjols, Ramon Valls, la Ruda, Aragalls, la Pleta. I bé, vam començar des de fer un seguiment atmosfèric, anàvem periòdicament, prenem valors, mesuràvem l'oxigen, a vegades hi podíem el CO2 també, i també portàvem detector de metà, però vam fer-lo fins que, i coincidint amb els treballs de tornar a tapar la cobertora de l'abocador, ens vam trobar que des del 2018 la situació ha empitjorat moltíssim. Bé, una mica perquè veieu les fases, el primer que vam estar treballant, però jo em quedaria amb la idea que són molts anys de treballs en els quals primer miràvem com afectava el cos, si teníem problemes per poder sortir o practicar el nostre esport. Per una altra banda miràvem si hi havia aquest canvi climàtic que estava afectant o no, però al final ja vam decidir introduir el que seria un mapa d'hipòxia, un mapa perquè tots els practicants sapiguessin quina era la situació que tenien en cada cavitat per prendre les mesures corresponents i no anar a una cavitat contaminada. Bé, els treballs d'impermeabilització de cobertora, veieu, hi ha uns plàstics, el que fan és evitar que l'aigua s'infiltri per evitar els lixiviats i puguin sortir pel riu de la Falconera, però això que està fent és també tapar-nos la sortida de gas i aquest biogàs ha de sortir pels laterals o per un pot i busca les esquerdes. I al buscar les esquerdes acaba arribant a les cavitats. Bé, perquè sigui una mica neòfit del que és l'atmosfera que trobem, una mica de recordatori que tenim un 75% de nitrogen, un 20,9 d'oxigen
i després tenim un 1% que la resta són altres gasos. El CO2 normalment serien 400 ppm, una proporció petita, però que dins les atmosferes de Garraf, com que tenen aquesta mala ventilació, a vegades poden arribar fins a un 2%. Com que passa l'hivern, hi ha una mica de renovació i no acostumen a empitjorar. Què és el que té el biogàs? El biogàs és CO2 i metà, un 55% és metà i un 45% CO2. Quan surt a la superfície s'acostuma a separar, el metà és més lleuger, se'n va cap a l'atmosfera i és un dels responsables de l'escalfament i de la contaminació a la zona metropolitana de Barcelona, però el CO2 és més pesat i per tant té tendència a acumular-se al fons. Com que a sobre estan les cavitats, doncs s'acostuma a acumular al fons i s'estratifica. Bé, nosaltres ja el 2018 volíem determinar quina era la part d'aquest CO2, aquesta contaminació que hi havia a les cavitats per intentar determinar la procedència, si realment era canvi climàtic o venia de l'abocador. Llavors, amb els bombers de Barcelona, el grup que també són espeleòlegs, vam determinar de posar, vam baixar, vam posar uns tubs, que aquí es veuran una miqueta, que ens permetien aspirar l'aire a una certa profunditat i no posar-nos en risc per poder prendre aquestes mesures. Ja teníem dues cavitats, que era Ramon Valls i Aritjols, de les quals ja no hi podíem entrar, perquè hi havia situacions de 9% d'oxigen. Per sota del 16 és ja molt perillós. La prevenció de riscos laborals et diu que a partir de 19,5 no baixis. O sigui que ja estàvem parlant de nous, que són anòxica, és un concepte que després comentarem, és anòxia, és a dir, mortal. Si una persona entra, en pocs minuts es pot morir. Bé, nosaltres des de la federació el que teníem molt clar era potenciar un mapa que va començar a fer un espeleòleg i metge, l'Ignasi Zaguirre, que porta anys seguiment, que és que, com veieu, són aquestes xinxetes verdes, que et diu que la cavitat no té cap problema, i les que estan en groc vol dir que l'oxigen està entre el 16 i el 19%, que s'han de prendre mesures, però s'ha d'anar en compte, i en canvi el vermell és inferior al 16, i per tant era un avís per dir no el visiteu perquè pot ser fins i tot mortal. Hi ha xinxetes vermelles i xinxetes fins i tot de mortal, de dir no hi entreu perquè no hi sortireu. I el teniu a l'enllaç de la pàgina web de la Federació a Hipòxia, teniu un enllaç directe on podreu veure la situació, on tots els espeleòlegs i tota la gent que hi vol participar envia dades, les publiquem i està actualitzat al moment. Bé, l'estudi que vam fer amb els companys d'Almeria de la universitat, que són especialistes, sobretot de gasos, era intentar determinar l'isòtop 13 del carboni. A la natura tenim que el 98% són isòtops de carboni 12 i en canvi el carboni 13 és un 1%. El carboni 13 és d'origen completament antropomòrfic, és a dir, d'origen humà, i per tant determinar quina proporció hi trobàvem a dins les cavitats i sabent la font d'origen, que podia ser l'abocador o a prop de l'abocador, poder determinar quina part proporcional de l'aire que ens estàvem trobant a dins de la cavitat venia de l'abocador. Bé, això vam començar l'estudi el 2018, però ja el 2019, amb els treballs que van haver-hi, vam fer un pas endavant perquè ja ens va aparèixer metà i monòxid en algunes cavitats. I clar, el monòxid és bé de combustió, com deies abans, i ve directament, vol dir que són gasos que venen directament de l'abocador. Per tant, ja sabíem que gran part, ja ho podíem constatar, ja ho teníem clar, però intentàvem determinar-ho. Aquesta és la transparència potser més complicada de tota la presentació. Bàsicament, els companys d'Almeria estudien per tota la península situacions d'anàlisi d'isòtop 13 per veure determinar quines són les situacions habituals, quina és l'acumulació, quin és l'origen, etc. Però en el cas del Garraf els resultats ens donaven que això seria l'atmosfera, el 20, serien els 400 ppm de CO2, que seria un 25 ppm perdó, un 25%, 25 per 1.000, ara ho he dit bé, que seria l'habitual, i el que trobem en el Sol, que seria
aquesta línia d'aquí. Tot el que s'alinei en aquesta línia o en aquestes línies d'aquí són d'origen natural. La zona del Garraf estem en aquesta línia d'aquí baix. Per tant, aquí seria el tant per cent de CO2 que té un biogàs, això al terra, i com veieu tot s'alinea en aquesta zona d'aquí. Per tant, era bastant evident, però com us deia al final la part que ens interessava és que ja ens van aparèixer altres gasos d'origen de l'abocador. Bé, ja per anar concloent, conclusions que tenim és que tot el que estigui per sota de 16% són cavitats hipòxiques, per tant, amb risc de perdre el coneixement si tenim algun problema de salut, per tant, s'ha d'anar en compte. Ja tenim 20 avencs en aquesta situació i tenim 4 avencs, que seria Aritjols, Ramon Valls, Sivinota i Forat de la Ruda, els quals estem en situació anòxica, és a dir, un 5% d'oxigen. Qualsevol persona que entri en aquesta cavitat, en aquesta profunditat, amb aquest valor, es morirà, perquè no podrà respirar, si no porta un equip com els bombers. Bé, i una de les conclusions que hem arribat aquest últim any ens estem trobant és que si fem una mica un perfil veiem una zona anòxica, això seria l'abocador que està amb els lixiviats que podria haver contaminat tota aquesta zona, i ens estem trobant una mica una estratificació dels gasos. Per això ens trobem Ramon Valls, que està molt contaminat, i l'Emili Sabater, que era l'avenc escola per excel·lència dels espeleòlegs, el qual, abans hem vist una fotografia, a dia d'avui només es pot baixar a la primera sala. A partir de la primera estrató ja estem parlant de 9% d'oxigen. És una sortida que es feia en tots els clubs de la zona de Barcelona que ja no el poden fer. I no sabem què passarà en el futur. Bé, i jo, més o menys, jo crec que ja us he comentat tot. Els últims 3 anys és el que ha augmentat més, l'àrea ha empitjorat, tenim zones ja amb molta d'anòxia. Ja hem trobat evidències, que és, com us deia, els gasos de l'abocador, tant per monòxid com per orgànics volàtils. I també una cosa que sí que hem constatat és que al moment, com que han estat fent els treballs de recobriment i de millores de l'abocador, han deixat d'explotar biogàs, i això també ha fet que el biogàs vingués cap a les cavitats. Per això, a l'últim any i mig, perquè us feu una idea, al mes de juliol de 2020 es podia entrar fins a baix de tot de l'Emili Sabater, i a dia d'avui ja està a 9% d'oxigen a la part de baix, ja no es pot entrar. Va ser el setembre, que ja no es podia. De ser en 2 mesos va empitjorar completament. Bé, i agraïments a tota la gent, perquè realment és una feina de grup. Jo represento a la federació, però sobretot a tots els espeleòlegs i científics que han participat en l'estudi. Gràcies. Pots posar-ho en presentació? Bona tarda i moltes gràcies per haver-nos invitat a venir aquí. A mi em toca parlar de territori com a gran trepitjador que soc del Garraf, que porto forces anys anant per ell. I bé, jo crec que un dels problemes, que abans que res dic que les fotografies la majoria són de Jesús Víchez, un bon amic que fa unes grans fotos. Jo crec que un dels problemes que té el Garraf és que el Garraf és poc amable. Quan no es coneix, el que es veu del Garraf és això, que és una superfície àrida, amb poca vegetació, és esquert per les persones. Després, quan es coneix, realment és un lloc molt bonic i contra més es trepitja més agrada. Però jo crec que això va fer que no es valorés, no és un lloc idíl·lic. Llavors va fer que el Garraf, al no valorar-se, ha passat a ser una mica com l'escombraria de tot. Jo ara em callaré durant un minut i mig, veurem una seqüència de fotografies que són també del Garraf, perquè veieu que el Garraf són diferents espais, diferents situacions, i que us ajudaran a entendre-ho. Si pots pujar-ho una miqueta.
mica de dificultats tècniques, això havia d'haver circulat i haver sentit millor el petit país del Lluís Llach. Però bé, una miqueta era perquè veiéssiu que el Garraf té molts paisatges, té molts racons, però com sempre, com dèiem, aquest és el Garraf, el nucli del Garraf, el Garraf autèntic. El protagonista o realment el responsable de que el Garraf sigui com és aquesta pedra. És el sòl càrstic, és una pedra calcària que l'aigua, amb la combinació de l'anhídrid carbònic atmosfèric, se la va menjant, va fent forats i va fent aquestes cavitats que fa un moment ens parlaven. El que estem veient en aquesta pedra és el propi Garraf, és exactament igual, només que més gran, ple de petites cavitats que, com bé ens ha explicat abans el company, fan per sota rius subterranis, fan avencs, i aquesta mateixa pedra que s'ha dissolt es precipita dintre dels avencs fent unes formes realment delicioses, que és l'avenc de l'Esquelet, que es pot quasi veure sense baixar. El problema d'aquesta pedra, a més, és que el Garraf en general, com que l'aigua penetra cap a dins i circula per sota, en superfície no trobem aigua. Les rieres sempre són seques i si no hi ha aigua en superfície, la vegetació no pot arrelar. Per això fa que sigui tan aspre i tan difícil que puguem trobar vegetació en el Garraf. Aquesta aigua va canalitzant-se per sota i va sortint, desemboca el Garraf. Entre Sitges i Castelldefels s'han localitzat 18 surgències. La més important és la Falconera, que abans també parlava el company, que desemboca per sota d'aquesta gran penya que hi ha darrere el Garraf. És el riu subterrani, el segon riu o un dels rius subterranis més caudalós d'Europa. Els dies de pluja forta o al cap d'uns dies que hagi plogut, podem veure aquestes surgències, quan surten no es veu gaire bé perquè la llum ens impedeix. A vegades són rieres en superfície i a vegades són dels rius subterranis. En aquest cas no es veu gaire bé, però aquí es pot deduir que seria la sortida de la Falconera. La diferència, sí, apagues un momentet, ara es veu millor, que la diferència de colors de les dues aigües, de l'aigua dolça a l'aigua salada, això després d'uns dies de pluja que es pot veure bé. Bé, aquesta pedra que li ha donat al Garraf aquesta mala fama o que no se li hagi valorat, també ha sigut una ferida important per ell, perquè aquesta pedra és molt preuada per la construcció i això fa que se'ns l'enduen. I en el moment donat vam comptabilitzar 13 pedreres en el Garraf, tant els que estaven en marxa com les que estaven abandonades, perquè a poc aquesta pedra se l'ha enduent per la bona acceptació que té dintre de la construcció i de més. Per acabar-ho d'arreglar, també tenim una cimentera a la zona de Vallcarca, que suposo que coneixeu també l'impacte mediambiental que ha fet. Tenim també una fàbrica de calç entre Olesa i Begues, una altra a la zona de l'Arbós, i a més, si a tot això hi afegim que tenim una autopista que ens la creua com si fos una cremallera, doncs realment el Garraf ha estat molt poc valorat. No discutiré la importància de l'autopista o d'altres coses, però si juntem tot això en un sol punt, com és aquí, com és el cas de Vallcarca, tenim les pedreres, tenim la cimentera i tenim l'autopista, les tres coses juntes. Realment tenim un forat negre en el Garraf i en d'altres llocs, però avui veníem a parlar de l'abocador, aquest és un altre forat negre i ben important. Paga, si vols, però jo crec que es veurà millor. Li deien la vall d'en Joan i el fondo d'en Terradellas. Ja no li podem dir vall, perquè l'abocador ens l'ha tapat, ja no existeix. Ni la vall d'en Joan ni el fondo d'en Terradellas. Un bon dia, un bon senyor, com deien abans, cap als anys 70, se li va acudir que, com que el Garraf no té valor, o creien que no tenia valor, i estava a prop de Barcelona, a l'àrea metropolitana, era un lloc ideal per enviar les escombraries, sense tenir en compte que és un sòl càrstic, calcari, o sigui, tot foradat. El van anar omplint, més o menys segellat, no queda clar si està ben impermeabilitzat o no, no ho està, o sigui, zero jo diria que no, però ben fet no ho està, i tot això que era una vall, ja ho tenim ple fins dalt de tot el que són les escombraries. Hi ha 32 anys d'abocaments, des del 74 fins al 2006, més de 25 milions de tones d'escombraries aquí depositades. He de dir que fins a l'any 2000 aproximadament no es fan la separació de residus com Déu mana, perquè va començar-se a fer primer el vidre, després el cartó, però que es comenci a fer com cal. Per tant, aquí sota tenim de tot, absolutament de tot, i sense tenir controlat per on van a parar els líquids. Recentment, l'any 19,
un jutge va haver d'investigar que s'estava trobant aigües contaminades a la zona de la Plana Novella i es va poder relacionar que venia de l'abocador del Garraf. El vas, el que és la vall, no està ben impermeabilitzada, els líquids que genera la pròpia fermentació que s'està fent dins generen aigua, contaminants, i es filtren a través d'aquestes cavitats, aquests rius subterranis. A partir d'aquí el que van fer va ser, o estan tornant a fer, és impermeabilitzar-lo. Si heu passat recentment per l'abocador veureu que estan posant uns acabats plàstics per evitar que l'aigua de pluja entri en l'abocador. Però l'abocador per si mateix ja genera aigua. Però a més, tornem el que estem repetint tota l'estona, això és un terreny càstig. Això era una riera, i aquí tenim tota una sèrie de rieres en superfície que alimenten el que era la vall d'en Joan. Tot això són les canalitzacions naturals. Estan impermeabilitzant per dalt, però no sabem si aquestes entrades les podran canalitzar o si per sota l'aigua també hi arriba. Per tant, totes aquestes aigües ens aniran baixant per aquí, riera seca, riera de l'aigua, riera dels canyars, i si no, en línia recta ens anirà a parar el que és el freàtic de Castelldefels. Mirem que per aquí hi ha altres ramals que surten, que se'n van cap a la Falconera, on parlàvem fa un moment. Fa anys hi havia peixos a la Falconera, ja no se'n troben, perquè les aigües no admeten el que pugui viure els animals, i si ens adonem, per aquí dalt també es veuen altres rieres que surten, que pot ser que siguin les que hagin contaminat la zona de la Plana Novella. Fa molts anys, són les mines de Can Roca, els que siguin d'aquí del poble d'Anys ho coneixeran. Jo he begut, això era una entrada subterrània, o sigui, es baixava i per dintre es podia veure aigua que venia, diríem, que de la vall d'en Joan, per entendre'ns. La gent anava a buscar l'aigua a les mines de Can Roca. Fa molts anys que es van tapar, però ara voldria que algú em garantís o em digués si jo tindria alguna garantia de poder veure aquesta aigua, perquè lògicament per tot el que ens envia a l'abocador no serà. Des de l'any 72, 70, 74 s'ha estat enviant residus. Aquests residus més o menys es coneix la seva composició, més o menys, però sempre tenim aquí un altre forat negre, entre un 8 i un 18% d'altres, vés a saber el que és i en quines condicions s'enviaven al seu dia. Hi ha un altre problema que també és el gas de l'abocador. Jo em rebel·lo, no vull dir biogàs perquè em sembla que és una presa de pèl dir que és un biogàs. Això és el gas de l'abocador, punt. Fonamentalment està constituït per metà i diòxid de carbó, el 50%, com he dit abans fa un momentet al company, però li acompanyen més coses. El metà és 21 vegades més provocador de l'efecte hivernacle que el carboni i interessa cremar-lo per convertir-lo en CO2 i aigua i intentar recuperar energia. Pensem que és 50%, per tant no serà molt eficaç aquesta combustió. Però aquests gasos arrosseguen més coses i quan els cremem a l'antorxa ens podem trobar que se generen hidrocarburs, monòxid de carboni, òxids de nitrogen, que es persegueixen a les contaminacions, òxid de sofre, anhídrids sulfurosos, etc. Fixem-nos en diferents normatives europees de la quantitat de gasos que parlen, això amb abocadors moderns, del que es pot arribar a sortir i que s'han de controlar amb un abocador. Estem parlant de sulfur d'hidrogen, tòxic, abans parlàvem de monòxid de carboni, és tòxic, és el gas que mata quan hi ha una combustió inadequada, mercuri, cadmi, etc. Tot això ens ho està enviant a l'abocador, bé per les aigües, bé pels gasos. Això és el 2007, quan es va tapar l'abocador, quan es va clausurar, el van impermeabilitzar. 2021, déjà vu. Estem a les mateixes. Només han passat 14 anys i tornen a aixecar-ho tot, tornen a impermeabilitzar-ho. No està ben fet. El fet que l'impermeabilitzin per dalt tampoc solucionarà els problemes. L'any passat, el 2020, comunicat de premsa de la Generalitat de Catalunya. Anem a veure què diuen. Diu, les actuacions que es fan són disminuir qualsevol fuita de lixiviats. Disminuir. No diuen anul·lar, perquè no ho poden anul·lar, no es poden disminuir, no les poden evitar. Incrementar el biogàs captat per un estalvi d'emissions. No l'estan captant tot. Han d'incrementar perquè no l'estan captant tot. I per últim, afavorir la integració a un espai espacial. Integració del paisatge en parlen des de sempre. Està en fase de recuperació l'abocador. Està en fase de recuperació paisatgística, però contínuament l'estan aixecant i fent actuacions perquè està mal fet. Jo, ja per últim, només diria que em nego que es digui biogàs
és gas d'abocador, i em nego que li diguin, i perdó, m'ho llegeixo per no dir-ho malament, dipòsit controlat de residus. És un abocador, ja no és la vall d'en Joan, és la vall de l'abocador, perdó, deixem-lo de vall, és l'abocador del Garraf, i qui paga les conseqüències per lògica és Castelldefels, perquè tot el que ens vingui vindrà cap a baix, i els que passegin pel voltant, el gas que hi puguin olorar. Perfecte, amb això acabo, gràcies per l'estoneta, i si hi ha alguna pregunta estem a la vostra disposició.